Bé, avui ja és un dia seriós, tercera setmana, tots els dies són seriosos, però avui ja comença a ser una mica més. Tercera setmana 12, 127 quilos i mig per 1. Els 100 m'han posat força, els 120 han anat prou suaus, i a veure què tal aquests. Va, fort. Això pesa. Uah. Tercera sèrie de 3 de banca, faré 3 sèries amb 4 repeticions, 70 quilos. Després de la flexió de la gatzoneta, creieu-me que pesa, i pesa molt. Però bé, banca de competició en pausa, som-hi.